El malestar docent s'explica en gran part per les condicions de treball dels docents. No obstant, docents que treballen en condicions similars mostren també diferències importants en la manera de viure emocionalment la professió. I a què es deuen aquestes diferències? La nostra investigació ha observat que les històries que els docents generen per explicar la seva pràctica tenen un impacte significatiu en la seva experiència emocional. És a dir, depenent de com un docent s'expliqui una determinada situació, aquest docent se sentirà d'una manera o d'una altra. Però, quins aspectes d'aquestes històries sobre les situacions de la pràctica són importants pel benestar emocional dels docents? Per respondre a aquesta pregunta, vam entrevistar 73 docents de les etapes d'educació infantil, primària i secundària i vam passar-los uns qüestionaris per mesurar com se sentien emocionalment. En les històries que els docents ens van explicar sobre la seva pràctica, vam identificar l'expressió de diferents desitjos i deures. Quan les històries expressaven que algun desig o un deure se satisfeia, deien que hi havia una congruència. Quan, en canvi, les històries expressaven que algun desig o deure no se satisfeia, deien que hi havia una contradicció. En general, d'acord amb el nostre estudi, quantes més contradiccions hi ha a les històries dels docents, pitjor és la seva experiència emocional. En canvi, l'experiència emocional dels docents és millor quan més congruències hi ha a les seves històries. Van identificar alguns tipus concrets de contradiccions i congruències que prediuen l'experiència emocional dels docents. Per explicar-ho, posarem un exemple. Suposem que un docent ha de realitzar una determinada tasca amb els seus estudiants. Les històries que prediuen malestar docent són aquelles que expliquen que els altres, en aquest exemple, els estudiants, no volen fer aquesta tasca. No la poden fer o no la fan i que el mateix docent no vol fer aquesta tasca o no la fa. En canvi, les històries que prediuen benestar docent són aquelles que expliquen que els altres, en aquest cas els estudiants, volen fer aquesta tasca. La poden fer o la saben fer i que el mateix docent fa aquesta tasca. És important subratllar que aquestes estructures narratives prediuen l'experiència emocional dels docents, fins i tot quan es controla l'efecte de les condicions de treball. Això significa que, tot i que les condicions de treball expliquen en gran mesura l'experiència emocional dels docents, una part significativa d'aquesta experiència emocional té a veure també amb les històries que els docents generen sobre la seva pràctica. Aquests resultats fan pensar que una possible estratègia per millorar l'experiència emocional dels docents pot ser la modificació i renarració de les seves històries de la pràctica.